Sempre ens diem que si no ens vam conèixer abans va ser perquè el Montsià ens tapava. I tu i jo ens vam conèixer en el moment oportú, ni abans ni després. Perquè en la vida tots són moments, i en tu visc intensament cada un d'ells. Només et demano que et quedis sempre al meu costat i que mai deixis de mirar-me com ho fas avui. Estàs guapíssima. M'has fet emocionar un munt de vegades i encara mos queda dia per disfrutar. Així que només vull dir-te que Teta és molt bonic que mos estiméssim.